que us demano disculpes perquè estàvem en un altre lloc i he arribat tard. I per això, doncs, en lloc de fer com estava previst a l'acte d'obertura, doncs farem el de cloenda, que també queda bé. Dit això, i mentre es col·loca la gent del cor de la torre, us vull dir que farem dues cançons i que aquestes dues peces tenen només una cosa en comú, però que les farà úniques, tot i que el que és la música, el que és la part de la melodia, doncs són conegudes, i és que la lletra doncs és nostra, l'hem fet els del cor de la torre. I un quan li posa una lletra a una cançó, doncs la fa una mica seva. I avui vostra. Per tant, us cantarem dues cançons. La primera es diu Tornaré al Lluçanès, que parla d'una persona que marxa d'aquesta, encara no, però per mi també comarca ja, i al final doncs acaba tornant i gaudint de la gent i d'aquest país. I la segona, a rima de manera, doncs cantarem una que es diu El primer amor, doncs d'un que passa el xarco, bueno, se'n va a ses illes a buscar un amor perdut. En aquest cas li diem El primer amor. Per tant, tornaré al Lluçanès i El primer amor per tots vostès. Gràcies. Amb l'anel de tornar a Lluçanès.